Venga, ya está. Doncs mireu, hem treballat molt Picasso i ara això és una mostra del que hem fet. A veure, farem una cosa, perquè en Jan es pot fer la mostra. Molt bé, més, fer la mostra. Vale. Por aquí. Jo... Sí? Molt gràcies. I molt contents? Sí? Sí. Sobretot, nosaltres ja no ho sabem, oi que sí? Ara li hem d'explicar als pares, llavors els hem de mirar a ells. Sí? El que parla s'aixeca tranquil·lament, va parlant. Si alguna cosa falla, és normal, perquè no hi ha res perfecte, quasi, quasi, però... I comencem. Doncs bona tarda a tothom, gràcies per venir. Ara els nens de primer bé, us presentaran el projecte Picasso. Farem dues parts. A la primera veureu totes les coses que hem après i a la segona totes les coses que hem fet per aprendre-les. Això és el que hem après. Picasso va néixer a Malaga el 25 d'octubre de 1881. El meu pare tenia José Luis Picasso, era la seva mare deia Maria Picasso, no que treballava a casa. Molt bé, no és una carrera, no cal córrer. Vinga. Picasso tenia dues germanes, Maria Dolores i Concepció, dos fills, Pol i dos filles, Carlos i Maria. Va ser un gran pintor, va ser ceramista i escultor. Molt bé, tant. Núria. Al llarg de la seva vida va passar per moltes etapes. Ja ho sabeu. Picasso a l'època blava estava molt trist perquè un amic seu havia mort i pintava de color blau i explicava sentiments tristos. Picasso a l'època no sabia que era fascinat pel món des de les artistes que hi ha trobat. En aquella època va dormir a París. Picasso va crear el cubisme que li passava en el conjunt de les formes amb pintura i amb pintura. A Picasso li agradava fixar-se en grans artistes, les Meninas de Velázquez li van agradar molt i va fer moltes versions. Picasso durant la Guerra Civil va viure a París i va estar molt emocionant en un quadre que explicava por, terror, violència. Picasso va pintar moltes ciutats. Barcelona, La Coruña, Madrid, París, va morir el 8 d'abril de 1973 a França. I ja es pot ser Picasso, el monitor més important de tot el món. Molt bé. Gran Ja us explicaré com van decidir fer aquest projecte sobre Picasso i què hem fet per aprendre tant d'aquest artista. La Sílvia ens va proposar triar un nom d'artista com a nom de la classe. Vam portar moltes idees. Elvis Presley, Mozart, Picasso, Gaudí, Tapie, Tapie Libre i més. Després vam escollir Picasso. Vam fer una votació i vam escollir Picasso. Primer vam pensar que ja sabíem i el que havíem descobert mirant els llibres i informació.
ser portada de casa. Van formas a hacer una lista de preguntas, de cosas que volvieron a saber. Van surtir 42 y las van clasificar en diferentes temas. Vida, obra, familia, técnicas, jocs amb vibres, que se va realitzar. Van portar preguntes a casa per investigar en famílies. Van investigar en grup buscant informació concreta, posant un record a prenent decisions, escollint un secretari que tenien d'escriure i fins i tot van posar informació com i van arribar al cos. Jo va aprendre a veure la sortida del museu Picasso. Picasso estava fascinat de les Meninas de Velázquez. Picasso va pintar les Meninas de Velázquez en blanc i negre perquè va copiar una fotografia antiga. No sé, perquè has d'explicar les coses. Ah, no, ja està. A partir de si tenim que interessar molt fer coses de plàstica. Vam fer amb el cos figures tristes i ho vam fer amb... amb tisses negres i blaves. A l'època rosa, a l'educació física, hem treballat alquimistes, compressionistes... Traversistes... I artistes. Parla una miqueta més prop. I amb la tutela negra vam dibuixar... El que feia, no? El que feia una educació específica. Molt bé. I què més? Primer. Que la pissarra de llibre vam copiar el quadre. Molt bé. No. Vam fer una imatge realista amb figures geomètriques per transformar una imatge realista. Alquimista, eh? Molt bé. Molt bé, que bé. Hem analitzat les Meninas de Velázquez. Hem analitzat les Meninas de Velázquez, la línia, la profeta. Hem fet tot el quadre amb aquarel·les i hem fet només un detallet. Molt bé, i després un detallet. Núria. I fins i tot a Reis ja ens ha portat un quadre de les Meninas. Les hem construït molt a poc, té 500 peces. Hem treballat molt el Guernica i hem après que Picasso el va fer perquè estava molt trist per la guerra civil que hi havia a Espanya. Hem fet llistes de personatges, animals, situacions, subjectes, sentiments, hem fet el nostre Guernica. Picasso? Què va ser també? Picasso va ser escultor. I nosaltres volíem fer escultures primers. Vam intentar-ho sense res. I després veiem que se caien per un rato. Ho vam pensar com a pintar. I després ens vam pintar. Hem treballat moltes àrees
la plàstica, la llengua catalana, les noves tecnologies i fins i tot hem analitzat una notícia sobre un robatori. Ja. Sí, com estàs una mica malalt tot, eh? Vinga, castellà, què hem fet? Castellà, hem fet a través de què? A través d'un conte. Molt bé. Yo no me acuerdo, pero mamá contaba a todo el mundo que un día mientras estábamos jugando me puse tan nervioso que como un niño malo di un mordisco a Picasso. Picasso se volvió y me mordió a mí. Menudo mordisco, justo antes que me pusiera a chillar, mamá oyó decir en francés a Picasso. Caramba, es la primera vez que muerda mi maestro. ¿Y por qué explicáis esto? Porque es un trozo del cuento de castellano. ¿Y cómo se titula? El libro que muerde a Picasso. ¿Y cómo se llamaba ese niño? Anthony. ¿Y cómo se conocían Anthony y Pablo Picasso? Porque Picasso fue a comer un tiempo en su granja. ¿Y qué enseñó Picasso a Anthony? Le enseñó a pintar cuadros y a hacer esculturas. ¿Y por qué murió Picasso? Porque estaban jugando y se puso tan nervioso que sin darse cuenta murió a Picasso. Clara. Ayer se fez una ruta a los países donde el museo soltero cuadras en Picasso. Puta, están un Picasso, Rosa Great, Anne, Hugo, Lucy, Alot. ¿Qué más le decían tranquilidad? Sí, Alot, Uy, Frenti, You have to travel a lot. Here you have some example. Very good. When was painted in 1921, for this imperial? When is it now? In New York. What is the name of the museum? Museum of Modern Art, the Mons. Where is it open? From 10:30 to 5:30. Should they close? Good afternoon. What is your favorite painting? My favorite painting is Madame Isadon. When you were painting in 1938. When is it now? It is in Paris, France. What is the number of the museum? Picasso Museum in Paris. When is it open? It is closed for renovation work. Good afternoon. Where is your favorite painting? They would alone. Where was painting? In 1901. Where is it now? It is in London. Museum National Gallery. Last? Yes. What is your favorite painting? Los Pichones. When was painting in 1967? Where is it now? In Barcelona. What is the name of the museum? El Picasso Museum. Educación física en Trabajo.
una casa de la poca cosa. Hem treballat conceptes matemàtics, les plantes, les mides i competències bàsiques com d'informació, aprendre a viure el treball i la col·lectiva. Ha sigut molt interessant. Gràcies per haver vingut. Gràcies per col·laborar. Treballat una miqueta i a part del que presentem aquí, si us heu fixat a fora o per la classe, hi ha murals, tenim el projecte penjat, el podeu agafar, mirar, i ara el que estaria bé és que cadascú, doncs, amb els seus papas o el seu iaio, anéssiu per aquí per passadís, ells us expliquen o per la classe què han fet, com han fet, i si alguna família doncs, no ha vingut, doncs que alguna família enganxi a tothom, d'acord? ¿Vale? Sí? Aquí, ah! En una conferència, sabeu que s'ha de dir sempre, teniu alguna pregunta? O us ha quedat tot clar o què? Sí? Flowers in my gaze, walk about.